Entendre i saber interpretar la informació financera d'un banc és fonamental a l'hora d'analitzar la seva presentació de resultats. Per aconseguir-ho, en aquest vídeo ens centrarem en la liquiditat i la solvència, a més de les principals ràtios que ens permeten mesurar-les. Les entitats financeres tenen en la confiança dels seus clients i accionistes un dels seus principals valors. Dos dels conceptes financers que ens ajuden a reforçar aquesta confiança són la liquiditat i la solvència. I per mesurar-les utilitzarem dos tipus de ràtios, el de capital i el de liquiditat. Pel que fa a la liquiditat, primer veurem el Liquidity Coverage Ratio, que mesura la liquiditat a curt termini. Es tracta del resultat de dividir el total d'actius líquids d'alta qualitat, HQLA és la seva sigla en anglès, per les obligacions de pagament a curt termini. Aquesta ràtio ens indica si el banc té suficients actius líquids per fer front a les sortides de diners potencials durant els propers 30 dies naturals. En relació amb les exigències del regulador, aquesta ràtio ha de ser com a mínim el 100%. Per altra banda, tenim el Loan to Deposit Ratio, que és el resultat de dividir el total de préstecs concedits pel total de dipòsits. Si el resultat queda molt per sota del 100%, l'entitat podria estar actuant amb massa prudència, penalitzant d'aquesta manera la seva capacitat de generar beneficis perquè podria concedir més préstecs. Si, al contrari, la ràtio queda molt per sobre del 100%, l'entitat necessita finançament extern per poder seguir deixant diners. Per entendre la posició de solvència d'un banc, ens hem de fixar en la seva gestió del capital. És important mantenir un nivell de capital suficient que alhora permeti rendibilitzar els recursos, perquè tenir-ne en excés podria limitar la capacitat de generar beneficis. El capital Tier 1 és la principal mesura de fortalesa financera que utilitza el regulador bancari i està formada per al capital bàsic, principalment accions ordinàries i reserves, les participacions preferents i els instruments híbrids. El coeficient CET1 de Common Equity Tier 1 ens indica la proporció de capital Tier 1 sobre la suma d'actius ponderats segons el risc que suposin per a l'entitat. Un préstec personal concedit a un particular, per exemple, té un risc alt si el comparem amb un bo emès per un estat, que té un risc d'impagament quasi inexistent. Com més elevat sigui aquesta ràtio, més garanties de solvència tindrà l'entitat. Però una ràtio massa alta pot no ser eficient des d'un punt de vista d'estructura del capital. El CET1 pot ser phased in quan només inclou els requisits que exigeixi el regulador fins a una data determinada, o fully loaded si també inclou els requisits futurs.